tornem a presentar una altra proposició a favor de rebaixar la pressió fiscal, sobretot a les classes mitjanes i molt especialment a les classes populars. I si anem a l'IDESCAT i veiem les dades d'inflació, veiem que de l'any 2020 al 2023 l'IPC ha pujat un 15% a Catalunya. Però si anem a l'epígraf alimentació i begudes no alcohòliques, ha pujat un 24% la inflació. I si anem en alguns epígrafs concrets, com per exemple l'oli, que és un producte bàsic, ha pujat un 50% en els últims 3 anys. Per tant, doncs, tenim una situació potencialment explosiva i, com tota la literatura econòmica ens diu, la inflació castiga especialment les classes mitjanes i sobretot les classes populars. I és per això que nosaltres tornem a insistir en la necessitat de que hi hagi sensibilitat per part de les administracions a tots els nivells, a nivell estatal, a nivell regional, a nivell local, per prendre mesures en relació a com podem ajudar a pal·liar l'impacte de la inflació en les classes populars.